Aquest projecte Edificis Positius s'adreça a les persones, als ciutadans, a cada persona, però en definitiva això té un gran potencial d'escalabilitat per arribar a tota la societat, perquè si hi ha persones que, perquè tenen aquests valors, ho poden desenvolupar en el seu edifici i poden ser ambaixadors d'aquesta positivitat i del desenvolupament sostenible i de la convivència entre les persones, pot ser que en el seu edifici generin aquest espai de convivència, no? Però no només això d'aquí, sinó que potser ens podem posar d'acord a tota l'illa de cases, potser podem posar plaques solars, per exemple, compartides en tota l'illa o fer projectes compartits, evidentment, però no només això d'aquí, sinó que d'alguna manera quan estem treballant també ens adrecem a les organitzacions, empreses, ajuntaments, perquè puguin fer que els seus propis treballadors siguin veïns positius i veïnes positives, és a dir, que d'alguna manera puguin contribuir en els seus espais de convivència a generar aquest mateix repte, cosa que alhora té un retorn molt important per aquesta empresa, perquè li permet alinear-se amb aquests reptes de desenvolupament sostenible a què ens convida Nacions Unides i el món ens reclama, però també alhora permet que aquestes persones desenvolupin unes habilitats socials, habilitats de comunicació, de lideratge, cosa que acaba revertint de manera molt potent en l'empresa, millorant el clima, millorant la implicació de les persones, i per tant és un projecte molt integral des d'aquest punt de vista. Sí, sí, sí. Ja, aprofitant que la setmana...